Uns 200 alumnes, pares i mares de l'Escola Pit-roig es van manifestar al Guinardó en contra de la intenció del Consorci d'Educació de Barcelona d'eliminar la sisena hora en aquest centre per al proper curs. Segons l'escola, aquesta decisió destruirà un projecte basat en la corresponsabilitat de les famílies per poder mantenir la sisena hora i recuperar els serveis que es van perdre per les retallades. El model educatiu de Pit-roig va aconseguir mantenir la sisena hora sense que suposés cap despesa per a l'administració, gràcies sobretot a una associació de famílies d'alumnes ben organitzada. La decisió del Consorci ha sobtat la comunitat escolar, ja que recentment el govern va mostrar la intenció de recuperar la sisena hora a moltes escoles gràcies a l'increment de pressupostos per a aquest 2020. La reivindicació que fem és que ens permetin mantenir aquesta sisena hora, no perquè volem nosaltres com a Escola Pit-roig tenir-la i altres escoles no, sinó perquè volem que l'administració la torni i mentre aquesta sisena hora no hi sigui, ens permeti mantenir el nostre model, que és un model d'èxit. Segons el Consorci, l'AFA no pot contractar personal educatiu dins l'horari escolar, només per a activitats extraescolars.